La tradicional encesa de llums de Nadal ha donat el tret de sortida de les activitats nadalenques i serveix perquè la ciutat i els seus comerços donin la benvinguda a les festes. L'alcalde de Girona, Carles Puigdemont, ha estat l'encarregat d'inaugurar l'encesa de llums amb la il·luminació del gran arbre de Nadal de la plaça Catalunya i tot seguit de les llums dels carrers de la ciutat. L'encesa de llums ha anat acompanyada d'una cercavila a càrrec de la xarabanda i una xocolatada popular amb la col·laboració de l'Associació de Bars i Restaurants de la plaça Independència. Les llums de Nadal estaran enceses des de l'1 de desembre del 2012 fins al 6 de gener del 2013, de les 6 de la tarda a les 10 de la nit, excepte en dies assenyalats que s'obriran fins a les 12 de la nit. Aquest any hi ha un increment en el nombre d'activitats i s'ha passat de les prop de 150 que es van organitzar l'any passat a les més de 230 activitats que es portaran a terme aquest any a la ciutat i que estan dirigides a tots els públics. Un any més, l'Ajuntament de Girona ha fet una aposta decidida per presentar una programació d'activitats durant unes dates claus enfocada a la promoció turística i dinamització comercial de la ciutat.